El Cardeu va lluitar des del començament, tant que la setmana passada es va proclamar campió de la seva categoria. L'any que ve, el Cardeu jugarà a la categoria Lliga Catalana, però ahir van tenir l'últim partit dels locals. Volien demostrar que eren els campions i va ser així. Van guanyar amb bastanta diferència de gols, per 38 a 34. Quan faltaven pocs minuts, el públic i els mateixos jugadors ja estaven celebrant el seu ascens a categoria, tirant-se aigua pel cap. Ningú es va escapar de ser ruixat per aigua, fins i tot el delegat, l'entrenador i la preparadora física. En finalitzar el partit, els cardedeuencs ho van celebrar tant com podien. Un partit aquest sense història, perquè ja havíem aconseguit l'ascens la setmana passada, però molt bé, una festa, perquè ja, malgrat ja ho teníem tot fet, hem arribat a aquest partit sense pressió i les coses han sortit bé. Tot i tenir el Sant Fost, que s'hi va posar la categoria. Però ens ha sortit les coses bé i, bueno, i una altra victòria. Com ens sentim? Pues, tot molt bé. O sigui, un centre senta bé, més un grup com aquest, que la gran majoria ja portaven 5 anys lluitant a fases de permanència. Per fi han aconseguit posar-se a fase d'ascens i pujar el primer any que hem arribat. O sigui, molt bé, molt bé. Molt contents tots. Evidentment que estem orgullosos. I més un equip com aquest, que pràcticament la totalitat de jugadors són formats a Cardedeu i jugadors de Cardedeu. Molt contents. Els mateixos jugadors en finalitzar van anar cap a l'entrenador i li van tirar un gos a sobre, mentre nosaltres estàvem fent l'entrevista. En fi, felicitats al Club Balonmano Cardedeu pel seu ascens de categoria.